Anem ara a resoldre el segon problema. El segon problema diu que en les reaccions nuclears la massa es transforma en energia segons l'equació d'Einstein, la famosíssima equació d'Einstein que diu que energia és igual a massa per c al quadrat, on m és la massa i c la velocitat de la llum. Fixeu-vos en el 8. Calcula la massa que haurà de transformar-se en energia per tal d'obtenir 450 bilions de joules. L'equació d'Einstein diu que energia és igual a massa per c al quadrat. Ens estan preguntant quina quantitat de massa, per exemple, d'una substància radioactiva serà necessària per a que es produïsquen 450 bilions de joules. Sent c la velocitat de la llum en el buit. Si despegem a partir d'esta equació la massa, tindrem que massa és igual a energia partit per, en aquest cas, c al quadrat. Doncs coneguem l'energia, que són 450 bilions de joules, 450 bilions, és a dir, per 10 elevat a 12 joules, i tot partit per c al quadrat. C ens la donen en l'enunciat 300.000 km per segon, però clar, el quilòmetre per segon no és una unitat del sistema internacional, caldrà passar-ho a metres per segon. Estarem parlant de 3 per 10 elevat a 8 metres per segon. I tot això tindrà que anar elevat al quadrat. Si jo ara faig les operacions, això dona 5 per 10 elevat a menys 3 quilograms. És a dir, exactament 5 grams. Fixeu-vos que a partir d'una quantitat insignificant de matèria s'obté una quantitat increïblement gran d'energia. Però a quin cost? Pues el cost és molt greu per la natura, perquè fixeu-vos que estos 5 grams no van a desintegrar-se completament i a part d'això, en desintegrar-se es produiran altres substàncies que mantindran la seva activitat durant centenars de milers d'anys, contaminant qualsevol terreny sobre el que puguen estar, amb el perill també de que puguen passar als animals i finalment incorporar-se a les cadenes tròfiques i finalment acabar en l'home.